No només hem tingut una oposició duríssima dels partits de dretes, que això també ens ho podíem esperar, perquè clarament tenim un model de ciutat i de societat oposat, però és que també de forces que es diuen d'esquerres, com el Partit Socialista, com Esquerra Republicana, que han fet una oposició duríssima i que ara en campanya estan dient que el seu objectiu principal és fer-me fora a mi i fer fora el govern més popular, més republicà, més feminista i més valent que ha tingut aquesta ciutat en 40 anys. Quina vergonya de partits que es diuen d'esquerres. En un moment on creix l'extrema dreta, en un moment on creixen els discursos d'odi, el que caldrien són forces realment progressistes que treballin per fer governs estables, progressistes, que demostrin que efectivament els hi pararem els peus a l'extrema dreta i governarem per la immensa majoria de la població.